Ens agrada molt fer aquesta sessió perquè jo crec que també nosaltres entrem en contacte, no?, amb les persones que ens venen en els nostres òrgans de selecció, i la veritat és que tot això jo crec que facilita les coses i d'alguna manera doncs, posa ponts, no? I anava a dir humanitzat, jo crec que ja és humanitzat, però sí que ens apropa, no?, ens apropa i ens posa en un context de col·laboració, la qual cosa és molt important. No allargo la presentació, la Virgínia ja la coneixeu perquè l'heu vist a l'escola i també en aquestes jornades, la Virgínia Valero, que és un luxe tenir-la perquè realment té molta experiència. La Virgínia és coordinadora d'Organització i Recursos Humans de l'Ajuntament de Sabadell, per tant, va a tope, però bueno, ens fa forat. I avui ens parlarà de bones pràctiques en els processos de selecció per evitar errors, la qual cosa és importantíssima. Farem l'exposició i després entrarem en la part de preguntes. Certament ens va molt bé que les avanceu a l'escola, per tant, totes aquelles que heu avançat les contestarem, i si teniu doncs, durant el seminari, durant la jornada, més dubtes, que segur que sí, que aprofiteu, perquè d'això es tracta, d'aprofitar aquesta estoneta que estem junts, sisplau, feu-les a l'apartat de preguntes i respostes, no en el xat, així focalitzem també nosaltres l'atenció. Virgínia, tot teu. Vale, doncs, hola a tots i a totes, bon dia també. I, bueno, jo he preparat una petita presentació amb la idea de que puguem tractar aquells temes que generalment generen, crec, més errors o més incidents durant un procés selectiu, amb la idea de que, bueno, vosaltres esteu com a membres en aquests tribunals en representació de l'escola, sou tribunal també dintre d'aquest òrgan, i ens semblava interessant poder atacar temes que fan que sovint hi hagin errors que poden posar en risc el procés. Val? Aquesta presentació la tindreu, val? Perquè jo quan acabi la jornada l'enviaré a l'escola. I, bueno, les preguntes i dubtes que us vagin generant, si us sembla, quan acabi la presentació, el que farem és que també les pugueu anar plantejant a l'hora que farem de resolució de preguntes. Vale? Molt bé, doncs comencem. A veure, el primer de tot que cal transmetre és que les bases són tot. Val? Les bases ens regiran tot el procés. Les bases ens creen una relació entre nosaltres, i que som l'administració convocant, amb el tribunal i amb les persones aspirants. Val? Aleshores, és molt important que tingueu clar que no podeu modificar-les, que no podeu anar més enllà, que només podeu interpretar-les o cobrir aquells forats que les bases no ens diguin com fer. Val? Heu de fer alguna cosa i resulta que les bases no ho diuen. Val? En aquest cas, el tribunal té la potestat de poder-ho fer. Però si les bases diuen com s'ha de fer una cosa, com s'ha de triar un tema, com s'ha de fer una prova, si és eliminatòria, si no ho és, totes aquestes decisions estan preses i no les podeu canviar. Encara que us agradaria, encara que considereu que no va bé, com ho han plasmat en aquestes bases ens vinculen. I, per tant, no podem modificar-les ni podem anar més enllà d'elles. Aleshores, fixeu-vos, no les podem millorar, està en negreta. I si trobeu un error greu que pugui posar en risc tot el procés, és a dir, que considereu que hi ha un error que fins i tot d'il·legalitat, no?, en aquestes bases, el que haureu de fer com a tribunal és proposar que siguin esmenades. Val? Podran ser esmenades. Esmenades què vol dir? Esmenades vol dir que les bases s'hauran de tornar a aprovar recollint l'esmena, i tornar a aprovar vol dir tornar-la a aprovar per l'òrgan competent que les ha aprovat i tornar-les a publicar. Això es pot fer, diguéssim, amb facilitat, entre cometes, mentre no hem començat el procés selectiu i no hem fet proves. En el moment en què ja hem fet la primera prova, ja comença a ser perillós canviar les bases i no és gens recomanable. Val? És a dir, per tant, la meva recomanació primera del matí és que tingueu molt clar
que a la que us nomenen com a membre en un tribunal, el primer que heu de fer és llegir bé aquestes bases, saber a què us estan convocant, amb què participareu, val? I si detecteu alguna cosa, quan abans aixequeu la veu i ho manifesteu, abans es podrà valorar com s'ha de fer o com es pot continuar. Val? Aleshores, la segona cosa que us volia plantejar quan formeu part d'un òrgan és que agafeu el costum de tenir-les sempre impreses. Com que són la nostra Bíblia i no ens podem bellugar més enllà del que les bases diuen, és molt important que les tingueu. Si les teniu impreses i agafeu l'hàbit de que cada vegada que se us convoca porteu llegida almenys la part que aneu a fer aquell dia, de què va avui? Anem a constituir. O de què va avui? Avui anem a preparar la primera prova. O anem a fer els criteris d'avaluació. En funció del que s'hagi de fer aquell dia, si és la primera prova, si és la de temari general o si és un temari específic, vosaltres heu de llegir què diuen les bases per veure quin tipus de prova plantegen, quina dinàmica, si falta informació que heu de donar als participants abans de que vinguin a la prova. Aleshores, haureu de veure també a què us estan convidant a formar part. No és el mateix formar part d'un procés d'oferta pública, és a dir, un concurs d'oposició o una oposició on les persones es guanyaran, hi haurà candidats que guanyaran la plaça, val? Amb una borsa de treball o amb un concurs de mèrits. Són processos completament diferents que tindran dinàmiques diferents. Algunes peces són iguales, però vosaltres heu de saber a quin tipus de procés esteu anant. També per saber què us trobareu, sí? Llavors, la primera regla, les bases sempre impreses, sempre que aneu a actuar, les porteu amb vosaltres i feu una lectura del que diuen. No només la part en concret, sinó si podeu avançar una mica més per veure què ve, perquè a vegades les bases estan fetes de tal manera que no estan correlatives. Per a l'ordre que s'ha seguit, doncs potser hi ha una part del que aneu a fer al que esteu llegint i més endavant tornen a referir-se a la part que aneu a fer ara. Per tant, recomanable que tingueu molt ben identificades aquestes convocatòries, com estan organitzades i estructurades i què es demana que faci el tribunal. A cada reunió, abans de prendre decisions, llegit l'apartat corresponent. Per què ho dic, això? Perquè us haurà passat, als que ja porteu temps fent de tribunal, que sovint ens oblidem de la convocatòria. Es deixa allà, avui hem de fer un test. Vale, molt bé, hem de fer un test. I ja no mirem què diu del test aquestes, les bases. I les bases ens diuen si el test és eliminatori, si les preguntes resten o no les que estan malament, què passa amb les preguntes en blanc, ens donen informació. Aquesta informació és obligatòria que hi sigui. Si no hi és, què pot passar que no hi sigui perquè no se l'hagin descuidat, haureu de vosaltres donar-la als participants. Quan abans millor. Quan abans millor vol dir que si, per exemple, una convocatòria no diu si les preguntes resten, val? O si, per exemple, una convocatòria no diu què passa amb les preguntes en blanc, quan abans el tribunal es reuneixi i decideixi què passa amb les preguntes en blanc i ho publiqui molt abans de que la gent vagi a l'examen, li doneu temps a les persones a poder-se preparar aquell examen sapiguent que si es deixen la pregunta en blanc, doncs no els hi restarà, val? Que és una manera, una informació que tu necessites per preparar-te la prova. Vale. Aleshores, les bases detallades, quin marge d'actuació tenim? És a dir, si nosaltres tenim unes bases que ens detallen fil per randa, quin tipus de prova, si resten, si no resten, què passa en blanc, quin és el repartiment de puntuació, encara que nosaltres, com a tribunal, ho volguéssim fer diferent, no ens podem bellugar del que diuen les bases. Sí? No podem canviar això. Per molt que ens agradés, les bases ens vinculen, ens obliguen i són, com deia abans, la Bíblia. No podrem canviar. Com a tribunal, nosaltres hem de fer complir aquestes bases. De fet, us heu d'imaginar que quan formem part d'un tribunal, és com si ens donguessin el plànol d'una casa, però el plànol ja ens el donen fet. Nosaltres no triem quina casa aixequem, ni amb quins materials.
A nosaltres ens donen el plano, ens donen els materials i l'hem d'aixecar tal i com ens l'han donada. I després donem les claus de la casa a qui ens ha contractat per fer-la, diguéssim, però no ens en podem bellugar del nostre contracte. Vale? Aleshores, unes bases detallades ens vincularan. Molt bé. Les bases imprecises, les bases que els hi manca informació. Aquí és on haurem d'entrar a interpretar, haurem d'entrar a donar la informació que considerem essencial perquè totes les persones que participen puguin preparar-se bé aquelles proves o el procés. Imagineu que hi ha una prova pràctica i la prova pràctica remet a les funcions pròpies del lloc i al temari, però ens trobem que les funcions no estan detallades a les bases. Doncs aquí seria recomanable que el tribunal fins i tot demani les funcions en l'Ajuntament on t'estigui fent aquest procés o en l'ENS on t'estigui fent aquest procés i les faci públiques i les pengi a la web del procés dient aquestes són les funcions que aquest lloc de treball a tenir en compte per la prova pràctica. Si és que les bases estan remetent a les funcions pròpies del lloc. A vegades hi ha l'hàbit de dir la prova versarà sobre les funcions pròpies del lloc i el temari, però no hi ha les funcions. Si podeu esmenar això incorporant les funcions, molt millor. Val? No estaran a les bases, però sí que les haureu penjat al web i haureu informat a les persones que participen de quines són aquestes funcions. Si, per exemple, us trobeu que manca especificar el valor de cada prova, imagineu què diu. La prova pràctica o la prova teòrica seran preguntes curtes. La prova valdrà 10 punts i ja no diu res més. Val? Vosaltres podeu prèviament agafar i dir bueno, doncs, la prova teòrica de 10 punts estarà formada per 5 preguntes que valdran 2 punts, per exemple. O si voleu que els punts siguin, no siguin proporcionals i que una pregunta valgui 1 i l'altra pregunta valgui 3 perquè considereu que el valor o el pes d'aquesta pregunta és més rellevant, doncs el mateix dia de la prova, en la prova s'ha d'especificar molt bé quins seran els punts que donen cada una d'aquestes preguntes. Per exemple, si marca incorporar informació sobre el tipus d'entrevista, es diu es farà una entrevista i no es diu quin tipus d'entrevista, no? Si és una entrevista curricular, si és una entrevista competencial, quin és l'objecte de la mateixa. Sovint hi ha bases en què es diu que es farà una entrevista competencial, per exemple, o que es tindrà en compte per les competències, però a les bases no estan recollides les competències. Aquest és un problema greu, que heu d'esmenar ràpid. Per esmenar-lo ràpid, el que s'ha de fer és agafar i dir, bueno, doncs si nosaltres hem de fer una entrevista que és per competències i les competències no estan, doncs us reuniu al tribunal, agafeu i decidiu quines són les competències que voleu avaluar per aquell lloc de treball i el més ràpid possible, amb, jo us diria, dies o setmanes d'antelació a la prova, ho feu públic, al web ho pengeu. Val? Perquè és que si no les persones van venudes a les proves, no saben com preparar-se aquesta prova. I això és el que reiteradament el contenciós administratiu està dient. No podem fer proves sense avisar les persones de què, com se les poden preparar. Una entrevista és una prova. Una prova ens l'hem de poder preparar, hem de tenir pistes. Donar pistes no vol dir que sapiguem què ens preguntaran. Donar pistes és explicar a la gent que, per exemple, doncs, en aquest lloc de treball doncs, la innovació és important i que jo tindré en compte a l'hora de fer l'entrevista la competència d'innovació o la de cerca de solucions, per exemple. Val? Aleshores, que jo com a candidat sàpiga que això és important i que aquestes competències són les que analitzaran, jo puc començar-me a preparar aquestes parts de l'entrevista pensant, bueno, jo de la meva experiència, si em pregunten per coses innovadores que jo hagi fet, què puc explicar? Val? És a dir, faig memòria, ho endreço al meu cap per possibles preguntes que em pugui trobar en aquesta entrevista. Aquesta informació de preparació, a grans trets, quines seran els ítems que vull analitzar, hauria d'estar a les bases. Però si no està a les bases
i nosaltres com a tribunal ho haurem d'analitzar i haurem de donar una nota, a la gent li hem d'explicar perquè s'ho pugui preparar. Vale? Fixeu-vos que he posat en vermell, el tribunal està facultat per interpretar les bases quan existeix un dubte o imprecisió, però no pot modificar termes o continguts. Val? Vale. Per si us trobeu que us impugnen, esteu en el procés, comenceu, heu fet les proves i us arriben impugnacions. Una mica perquè sapigueu com estan actuant els tribunals davant d'aquestes impugnacions. Hi ha una doctrina del Tribunal Constitucional que diu que les bases consentides, és a dir, si jo participo en un procés i faig i he fet una prova fins i tot i no he recorregut aquestes bases, val? Estic consentint al participar en aquest procés en base a el que les bases diuen. Val? El que no accepten és que un cop estan iniciat el procés i m'ha anat malament i tinc resultats, és quan aleshores impugno. Val? Aleshores, l'excepció és quan hi ha un vici de nul·litat. Si hi ha un vici de nul·litat a la convocatòria que fa que tot el que s'ha fet pugui considerar nul, és quan aquest recurs podria prosperar. Vale? Fixeu-vos, us poso un exemple d'un vici de nul·litat perquè veieu què consideren, no? Un candidat, val, espanyol, a qui no se li valora l'experiència professional realitzada en un país, a un país europeu. En aquest cas, es tracta d'un vici de nul·litat perquè els tractats internacionals que hi havia en aquest país contemplen que l'experiència pugui ser comptada com algú perquè és Europa, perquè estem en l'àmbit europeu i per als tractats que tenim ha de comptar aquesta experiència com si hagués sigut en el propi país. Vale? Aleshores, com que és un tema que atenta la igualtat, aquí hi hauria un vici de nul·litat. En què ens trobem? Ens trobem, i no entraré gaire en aquest tema, però sí que hi ha una visió diferent del Tribunal Europeu. Fixeu-vos que és del 9 de juny del 2021, només fa un any d'aquesta sentència, però, com sabeu, la sentència del Tribunal Europeu, diguéssim que després s'han d'aterrar en el nostre marc normatiu, però a grans trets, perquè veiem una mica la música que comença a sonar des d'Europa respecte a aquests temes, és que considerant una oposició administrativa complexa. Què volen dir amb això? Volen dir que els que ja hagueu participat en un procés selectiu sabeu que té moltes parts diferents que demana de moltes especialitats, de que s'ha de dominar la llei de procediment administratiu, determinades normes de funció pública, lleis de transparència, llei de protecció de dades. Hi ha moltíssima normativa barrejada dintre d'un procés d'aquestes característiques i que, a més, té moltes fases. Aleshores, el que ve a dir aquesta sentència és que si el que la persona impugna es produeix perquè de les bases no se'n sabia, les bases no et donava aquesta informació i quan estàs immers en aquest procés i estàs fent les proves et trobes alguna cosa que consideres que no s'està fent bé, val? Llavors sí que t'accepta el Tribunal Europeu que aquesta persona pugui recórrer. Val? Perquè és tan complex tot el que s'ha de fer que és impossible a vegades que les bases ho recullin tot. Val? Una mica va per aquí aquesta sentència. La que sí que necessito o volia subratllar, i per això està en vermell, aquesta també és del juny del 21, és que el Tribunal Suprem el que ha dit és que si algú impugna una convocatòria a l'inici del procés, això no ens aturarà. Nosaltres podem continuar amb el procés, haurem de veure si no demanen mesures cautelars, nosaltres hem de seguir amb el procés i ja resoldrem aquest recurs, eh? Ja resoldrà per la via que correspongui. Ara bé, el que sí que diu aquesta sentència del Suprem i crec que és important és que la impugnació de les bases d'una convocatòria perdrà el seu objecte si no s'impugna la resolució final. Què ens està dient? A vegades ens trobem que, per exemple, col·legis professionals o sindicats, dintre dels seus interessos legítims, impugnen una convocatòria perquè hi ha una titulació que consideren que no s'està tenint en compte o, al contrari, s'està tenint en compte una titulació que consideren que no hauríem, per mil variables. Val? Però després nosaltres resolem aquesta impugnació, la descartem, diem
I després el que fan és que quan acaba el procés i algú guanya aquella convocatòria, no, aquesta mateixa entitat que havia impugnat les bases no està recorrent la resolució final que nomena algú com a guanyador d'aquell procés. Si això no es produeix, aquesta sentència considera que el primer recurs ha perdut el seu objecte. És com si deixessin de tenir interès. Val? També perquè coneixeu una mica com funciona. Val. Aleshores, nosaltres com a tribunal, val? Fixeu-vos que això ja són sentències del 2022 i parlen sobre quin límit tenim nosaltres, fixeu-vos, d'obtindre sobre el límit de l'arbitrarietat de les proves selectives psicotècniques. Val? En aquesta sentència el que parlen és que els principis de publicitat i transparència s'han de poder concretar les bases. Amb caràcter previ a la prova, ha d'haver-hi el perfil que defineix els factors a valorar en una prova psicotècnica. És a dir, hi ha molt d'enrenou amb aquestes sentències últimament, l'any passat i tot aquest any, el Suprem ha estat molt actiu. Tenen com la por de que les proves psicotècniques i especialment la part d'entrevistes siguin poc, diguéssim, que els hi falten elements per tenir solvència tècnica. No? Aleshores, el que ens demanen és que les persones tinguin a les bases el perfil que defineix els factors en la prova psicotècnica, que és una mica el que us deia abans. Les bases haurien de recollir si hi ha una entrevista per competències o una entrevista curricular, quins elements anem a estudiar, a analitzar, a avaluar, val? Quin és el perfil que vaig a buscar. I això ho hem de dir perquè les persones puguin preparar-se bé la prova. I després també ens diuen que cal motivar el no apte en una prova psicotècnica en les que es valoren factors de personalitat i aptituds. Clar, això vol dir que aquest tipus de proves demanen que tinguem un guió d'entrevista molt ben elaborat, una rúbrica de correcció molt ben elaborada, que pugui després ser capaç de justificar per què aquella persona està obtenint una nota determinada o un no apte en aquella prova. Fixeu-vos que diu, en concret caldrà s'expressin les fonts d'informació sobre la que es valorarà el judici tècnic. És a dir, les fonts haurien de ser les bases on ens diguin quins elements anem a estudiar o anem a analitzar en aquesta prova. Val? Quines competències o, per exemple, doncs, amb una curricular si analitzarem la transversalitat de la formació, el perfil curricular envers el lloc convocat, què anem a analitzar? Després cal consignar els criteris de valoració qualitativa que s'utilitzaran per emetre el judici tècnic. Val? És a dir, quina rúbrica de correcció farem. I caldrà expressar per què l'aplicació d'aquests criteris condueixen als resultats individualitzats a negar l'aptitud a una persona candidata. Val? Fixeu-vos que la sentència diu que cal que es faci d'una manera explícita i es comuniqui a la persona interessada. Si s'ordena tornar a realitzar la prova, i en aquest cas, en aquesta sentència, s'ordena tornar a realitzar la prova perquè s'anul·la l'acte administratiu impugnat. Val? En aquest cas, el que fan és anul·lar l'entrevista de la persona que havia no superat i demanen que se li torni a fer i es clarifiqui per què no supera. D'acord? Aleshores, el que s'està fent una mica és dir, voleu fer proves psicotècniques de personalitat, de competències? Molt bé, aquestes són possibles, la normativa les contempla, però les hem de fer amb instruments que permetin donar solvència. Val? Vinga, aleshores, més cosetes. L'altra cosa que heu de tenir present quan formeu part d'un tribunal és que heu de tenir sempre un referent de recursos humans de l'òrgan on formeu part, que serà com la vostra persona de suport, les persones que us hauran d'enviar les convocatòries, que us hauran de dir amb temps què heu de fer, quan heu d'anar, que us se n'encarregaran de tota la vessant més de cuina, les actes, enviar-les que quedin signades, de penjar la informació perquè quedin publicada quan toca i de tenir al ment el calendari, és a dir, el calendari i com va avançant el procés en el seu conjunt,
lo habitual és que sigui Recursos Humans qui acompanyi el tribunal en aquest, en aquestes tasques. Val? Vosaltres com a tribunal havíem preguntes de dir, jo ara he d'anar a un tribunal, quin és el meu rol? No? Aleshores, el que heu de tenir present és que sou un òrgan col·legiat. O sigui, sou un òrgan col·legiat i funcioneu com a tal, ens apliquen les normes d'òrgans col·legiats, però a més som un òrgan col·legiat expert. Esteu en aquest tribunal en tant que experts en una matèria que va vinculada a lo que estem convocant. Ja pot ser que sigueu experts en la matèria de temari general o en la matèria de temari específic, és a dir, perquè sou, teniu coneixements amplis sobre el lloc de treball que s'està convocant, o si no sou ni del general ni de l'específic, sí que haureu d'anar en qualitat d'experts de procediment de com actuar en un tribunal, és a dir, com si fóssiu Recursos Humans, en el sentit que sabeu com funciona a un procés selectiu i doneu i aconselleu al tribunal com arribar a bon port. Val? Lo aconsellable és, sobretot, que sigueu, sobretot, estigueu més en el rol d'experts d'una de les matèries. Val? Però si no fos així, a vegades m'he trobat en algun cas que venen participants, membres de tribunal anomenats per l'escola, que quan estan en l'òrgan no són experts en aquell lloc de treball ni tampoc en el temari general. Aleshores dius, bueno, quin rol li donem? Aquí és més delicat, sí que la persona llavors estarà en tant que expert en funció pública i en processos selectius. Sí? A l'hora de prendre decisions, com és un òrgan col·legiat, funciona a través de la cooperació i la participació dels seus membres. Val? És a dir, el que heu de tenir clar és, esteu a títol individual, val? Vosaltres, amb noms i cognoms, en tant que experts esteu nomenats per l'escola per formar part d'aquest tribunal. Però les decisions es prenen col·legiadament. Això vol dir que haureu de debatre quines proves feu, com les avalueu, si hi ha discrepàncies, fins i tot haureu de votar per prendre una decisió, val? Us apliquen els principis d'imparcialitat i professionalitat. Això també hi havia preguntes sobre aquest tema. Fixeu-vos que el que heu de tenir clar quan constituïu un tribunal és que no pot haver-hi la majoria de membres del mateix cos escola que es selecciona. Això, diguéssim, que qui constitueix aquest tribunal, que és Recursos Humans de l'àmbit on esteu, hi ha hagut de vetllar de que no sigueu tots el mateix cos o escala. Val? Tampoc podeu formar part si heu realitzat cursos o treballs per preparar aspirants a proves selectives en els 2 anys anteriors a la publicació de la convocatòria. Us heu d'abstenir, no podeu formar part del tribunal si esteu en aquesta tessitura. Per què? Perquè us podríeu trobar persones que hagueu format. Llavors hi hauria un conflicte d'interessos important. Sí? El personal interí o eventual, també heu de tenir present que no pot haver-hi interins en els tribunals. No pot haver-hi ningú que no sigui de carrera, ja sigui funcionari o laboral. No pot haver-hi ningú per designació política ni per designació sindical. Val? És a dir, el tribunal és un òrgan expert i no pot haver-hi interessos de grups dintre del tribunal, ni per part de col·legis professionals ni per part de representants sindicals. Val? Aleshores, una mica, perquè els que us estreneu en aquest rol heu de tenir present la regla dels terços. El tribunal pot haver-hi un terç de la mateixa organització, un terç que sigui personal tècnic, que pot ser o no de la mateixa administració convocant, i després un terç de persones designades a proposta de l'escola. Vale? També el que heu de vetllar és que, per exemple, si estem convocant una plaça que és del grup C1, el tribunal podrà estar format per persones que tinguin places, o sigui, funcionaris o laborals amb plaça en propietat, que siguin del grup C1 o de grups A's, mai de grups inferiors. Sempre heu de ser del mateix grup o de grups superiors, mai inferiors. Aleshores, la primera cosa, algú preguntava en aquestes preguntes tan bones que ens heu enviat, no? Què és el primer que heu de fer? A veure, vosaltres us contactaran i us diran al tribunal quan es reunirà per primera vegada, quan es constituirà, d'acord? El primer que heu de fer quan us demanin per constituir el dia de la Constitució, si no us ho donen, ho heu de demanar,
és demanar la llista de persones participants que han estat admeses, encara que sigui no tinguin l'admesos i exclosos definitiu. Per què? Perquè vosaltres heu de mirar aquest llistat i heu de veure si hi ha algun aquest llistat que faci que vosaltres us hagueu de recusar. Ha de quedar constància en l'acte de que s'ha lliurat aquest llistat, de que el tribunal se l'ha mirat i de que no hi ha, i que tothom manifesta que no hi ha motiu de recusació. Aleshores, la següent cosa que heu de mirar quan es constituïu com a tribunal, heu d'agafar la convocatòria i mirar, a veure, quin tipus de proves hem de fer, quin temari hi ha. Aleshores, quan us constituï com a tribunal, heu de parlar de vosaltres qui sou, quina expertesa teniu, per poder valorar si com a tribunal teniu cobertes totes les necessitats per fer aquell procés. Us podeu trobar que potser hi hagi una part de la prova que pel que sigui, perquè ha fallat un titular i ha vingut un suplent, per equis combinacions de l'atzar, que hi hagi una part de la prova que ningú pugui fer perquè no és expert. Què fem en aquest cas? Si ho detecteu en el moment en què us esteu constituint, de dir, de les proves que hem de fer, imagineu-vos que estem en un procés de concurs-oposició, temari general, tenim persones que ens ajudin a avaluar els temes, de 5 que som, n'hi ha una. I aquesta una manifesta, bueno, jo, tots els temes no, depèn de quins temes surtin. Val? Aleshores, imagineu que estem en aquest cas, no? De que de 5 n'hi ha 4 que serien experts en l'específic però no en el general. Home, una sola persona no és aconsellable que avaluï només. O sigui, sempre va bé que siguin almenys 2 que facin l'avaluació i després es puguin creuar els diferents resultats que hagin posat amb els criteris aprovats, no? Aleshores, en aquest cas, el que s'ha de valorar és a dir, demanem assessors externs que puguin acompanyar-nos en aquesta avaluació. Sí? Anem a mirar si les bases recullen que pugueu tenir assessors. Un consell que sempre dono és que totes les bases sempre han de recollir la figura de l'assessor en totes les fases, de qualsevol assessor, de qualsevol matèria. Per què? Perquè no té cap cost per l'organització. Si el tribunal no necessita aquests assessors, no els demanarà, però si els necessita i no estan a les bases és un problema, perquè aleshores, si encara no hem publicat, si encara no hem fet cap prova, encara estarem a temps de modificar bases i poder-los incorporar, però voldria que tot s'endarrerirà, perquè clar, haurem d'esmenar bases, tornar a publicar, val? Quan lo recomanable és que ja estigui recollida la figura de l'assessor. Aleshores, que identifiqueu que hi ha alguns temes que no teniu ningú que pugui fer l'avaluació o que només teniu una persona i una persona no és recomanable que ho faci sola, perquè només és un criteri i necessitem contrastar almenys amb 2, podeu llavors, com a tribunal, demanar que us busquin experts en aquella matèria o matèries. I que aquestes persones siguin nomenades com assessores. Les persones que faran el rol d'assessors o assessores també han d'estar, també s'ha de publicar el seu nom, igual que es publicarà el vostre nom i el vostre lloc de treball i grup, perquè també són objecte de recusació per part dels participants. És a dir, els participants han de saber qui forma el tribunal i qui forma el rol i qui hi ha nomenat com a assessors. Val? Aleshores, és molt important que visualitzeu des del principi qui sou, quin equip teniu per jugar aquesta partida, no? en aquest tribunal. Val? Aleshores, important, no? Els tribunals sempre han de ser imparells. Val? És a dir, a l'hora de designar-los i de nomenar-los, mínim han de ser de 3 membres. Amb els respectius suplents, els suplents han d'estar nomenats igualment que els 3 membres. Ja sé que això costa molt en organitzacions petites, però els suplents han d'estar nomenats, encara que sigui demanant doncs, que altres institucions ens deixin posar suplents que a priori no necessitarem perquè els titulars estaran. Val? Però mínim 3... Sempre ha d'haver-hi la figura del president i del secretari. Sabeu que la figura del secretari, les bases ens diran si actua
com a membre del tribunal i, per tant, amb veu i vot, o com a, o que no és membre del tribunal i, per tant, té veu però no té vot. Val? Aleshores, igualment serien tres persones del tribunal més el secretari. El que és molt important és un dels errors que es dona sovint és que quan ja estigueu reunits fent per exemple, imagineu que estem en una prova que heu decidit que les persones llegeixin el seu exercici i pugueu fer les preguntes el mateix dia que l'estan llegint, no? Clar, imagineu que al tribunal són tres persones, jo estic de presidenta, tenim una persona de secretari i després tenim un vocal. I resulta que em sona el telèfon, tinc una urgència familiar que me n'he d'anar corrents. Què fem? Clar, ja esteu allà, les persones estan convocades. Què hem de fer? En aquest cas, val? Si només són tres persones les que estan actuant aquell dia, no podria entrar el meu suplent, perquè hi ha una cosa que es diu principi d'unitat d'acte que ens obliga a mantenir el mateix criteri d'avaluació. Si estem avaluant aquell dia i canvia la persona respecte a la que estava avaluant, tindrà diferent criteri. Aleshores, és molt important en aquest cas, per exemple, si el tribunal és de 5 i jo me n'he d'anar, que sóc la presidenta, el que sí que puc fer és el que no crida el suplent, perquè el suplent no podrà actuar el mateix dia. Sí, podria actuar dies diferents amb altres proves, però no el mateix dia, quan ja jo ja he començat a avaluar un nombre d'aspirants, val? I voldria dir que la resta d'aspirants serien avaluats per una altra persona. Però sí que, en aquest cas, si fóssim 5 persones en el tribunal, el que es podria fer és que la persona de més edat del tribunal agafi el rol de president en aquelles funcions i com que continuaríem tenint quòrum, val? Continuaríem tenint, en funcions de president en aquest cas, el secretari i dos vocals, no seríem 5. Val? Imagineu, per tant, que el que passa és que, per exemple, algú arriba tard. Es pot incorporar, si jo vinc amb cotxe, em trobo una gran cua a l'autopista i les entrevistes ja han començat. Em puc incorporar? Sí, em podria incorporar. ¿Vale? El que no puc és que entri el meu suplent el mateix dia que jo he actuat. En el cas que hi hagin discrepàncies a l'hora d'avaluar una persona, haureu de votar. I s'haurà de deixar constància de que s'ha votat i, si hi ha empat, el que diguéssim, desempatarà serà el vot de qualitat de qui ostenti la presidència. Si no esteu d'acord amb alguna de les qüestions que s'han tractat o com s'han tractat o hi ha alguna cosa que no us agrada com s'ha fet, podeu fer un vot particular. Val? Aleshores, redacteu el que vosaltres considereu i aquest vot particular ha de quedar incorporat a l'acte de la sessió del dia. En tant que tribunals, esteu obligats a que si identifiqueu que hi ha alguna situació manifestament il·legal, heu de fer-ho constar, val? I també hauríeu d'informar l'escola. És molt important, penseu una cosa, que és molt important que cada vegada que us reuniu com a tribunal aixequeu acte de tot, de com heu pres les decisions. No un acte, normalment les actes són molt escuetes, val? És a dir, diuen qui ha participat, quines són les notes, quins són els criteris i poca cosa més. La meva recomanació és que expliqueu una mica més les coses de què heu estat fent en les decisions que s'han pres. Per exemple, doncs, com heu decidit avaluar si s'ha decidit que, o com heu decidit triar els temes, pues heu decidit triar els temes d'aquella manera i per què. Val? És a dir, és important que quedi constància de com el tribunal va prenent les decisions, perquè és una manera de demostrar que no hi ha res donat. És les entranyes, la cuina d'aquell òrgan va quedant plasmada a l'acte. Un acte que expliqui les decisions rellevants que s'han anat prenent o les incidències que han hagut durant les proves
són importants que quedin recollides. Si, per exemple, esteu al dia de la prova i resulta que una persona arriba tard i la prova ja ha començat, el tribunal ha de decidir si la deixa entrar. Si les bases no diuen res de què passa en aquest cas, que normalment no ho diuen, li correspon al tribunal decidir. Doncs el tribunal ha de decidir si deixa entrar la persona, si la deixa entrar i no li dona més temps, o si la deixa entrar i li dona més temps. Lo habitual és que es deixi entrar, però no se li doni més temps. Val? Però pot haver-hi alguna situació excepcional que recomani donar-li aquest temps. Aleshores, com que no es poden preveure totes les situacions, haureu de decidir vosaltres com a tribunal en aquell cas concret què feu. Aleshores, això ha de quedar recollit a l'acte. Que ha hagut aquesta incidència, que hi ha hagut aquest debat i que al final, per la raó que sigui, heu decidit donar-li entrada o no a aquella persona. Perquè quan aquesta persona, si per exemple no la deixeu entrar, entra un recurs, la decisió col·legiada que hagueu pres, si queda ben plasmada, ens dona seguretat i ens dona defensa del procés. Aleshores, perquè tingueu clar a on els tribunals estan entrant respecte a quines decisions prenem com a tribunal i quines no. Aquesta és del 2020, també és molt recent, val? Sobre la discrecionalitat tècnica. Molt bé. Què entenen? O sigui, el Suprem diferencia entre un àmbit on nosaltres, com a òrgan expert, diguéssim que manem, d'altres àmbits on manen ells, per entendre'ns, parlant així en senzill. Vale. Fixeu-vos que entren, diu, especialment entren en què tot allò que fem estigui motivat. A on estarà motivat? A les actes. Vale? I diu, apliquen tècniques de control sobre els elements reglats, els fets determinants i els principis generals del dret. I aquí què entenem? Val, doncs fixeu-vos, diu, tot allò que sigui material de la decisió, és a dir, si s'ha de desenvolupar un tema, aquest tema, aquest contingut d'aquesta matèria que nosaltres hem demanat de desenvolupar en aquest tema, doncs nosaltres som l'òrgan expert. El contenciós administratiu no sabrà sobre, doncs jo què sé, les millors tècniques d'enllumenat públic, que era el tema que havia de desenvolupar la persona candidata. Aquí, com que som els experts, allò que considerem que és necessari dir per aprovar aquella prova és una activitat que és el nucli material de la decisió. Val? En aquest cas, li correspon al tribunal i no entren perquè no són experts. On sí entren és el que ells diuen aledaños, vale? Que no sabia com traduir-ho del castellà i per això ho he posat així, els aledaños. Què són els aledaños? I ho hem de tenir molt present perquè és normalment per on cauen els processos. Les activitats preparatòries o instrumentals que envolten el judici tècnic i que ajuden a fer-lo possible. No? Doncs, per exemple, el que us deia abans, quan hem preparat la prova, a la vegada que estem preparant la prova és sagrat. Ara ja, quan prepareu una prova, al mateix dia heu de preparar els criteris d'avaluació. La rúbrica de correcció, el meu consell és que quedi feta, tancada i signada. Per què? Perquè estem fent la prova i a la vegada estem fent el desenvolupament d'aquesta prova i com l'avaluarem. D'aquesta manera queda clar que els criteris queden fixats abans de que comencem a avaluar i, per tant, no aniran en base a el que les persones hagin contestat. Aleshores, el que et reclamaran els tribunals és que nosaltres tinguem aquests criteris de qualificació aprovats com Déu mana i que siguin clars. Fixeu-vos que diu, no només que tinguem aquesta rúbrica de correcció que haureu de fer en el moment que feu la prova, i faig un parèntesis, és molt aconsellable que la feu el mateix dia que feu la prova. Per què? O dies, perquè a vegades les proves no es fan al moment. Per què és molt aconsellable? Doncs és molt aconsellable perquè quan estàs fent els criteris de correcció te n'adones que una pregunta potser no està ben formulada o que és massa llarga o que tal com l'hem plantejat és ambigua. Per tant, el fet de fer la pròpia correcció ens ajuda a depurar la prova.
i ens dona una prova molt millor. Us ho dic per experiència, és així. Aleshores, ens demanen que tinguem aquesta rúbrica de correcció i, a més, que aquesta rúbrica de correcció sigui aplicada de manera individualitzada per obtenir una puntuació. És a dir, no és només que tinguem la rúbrica, sinó que haurem de demostrar que aquesta rúbrica, quan hem fet la correcció que de la persona que hem corregit i que s'està queixant, aplica i aplica bé. I aplicant aquesta rúbrica dona el resultat que li hem donat a la persona de la seva prova. Aquesta part és essencial. L'altra és les pautes jurídiques exigibles a aquestes activitats. És a dir, aquí entren el tema de que nosaltres hem de garantir que es tracta a totes les persones amb igualtat de condicions. Per tant, que tothom tingui la informació a la vegada, que els principis que estiguem aplicant responguin als principis de mèrit i capacitat, que no haguem actuat d'una manera arbitrària. Val? Aquesta és la part més delicada i que més difícil també de demostrar, però que també entren molt als tribunals perquè és un tema de principis i de drets fonamentals. Vale? Val, aleshores, aquesta sentència, el que ens diu, fixeu-vos, això, hi havia diverses preguntes sobre aquest tema, diu, imposa que cal exterioritzar les raons per valorar un exercici, prova o mèrit de les persones aspirants. Quan així ho demani la persona participant o quan es demani la revisió de la qualificació que faci necessària l'externalització del judici empleat. Alguns preguntàveu si heu de, què heu de lliurar a les persones, què els hi podeu lliurar. Fixeu-vos que el fet de que nosaltres transparentem els criteris d'avaluació d'aquestes proves, és molt important que les transparentem a partir d'aquesta rúbrica de correcció, que ha d'estar feta i signada abans del dia de la prova, si pot ser. Val? Aleshores, aquesta part ja he dit abans que queda fora de l'àmbit de judici tècnic. És una eina d'avaluació que els aspirants tenen dret a demanar i a tenir. Per tant, fixeu-vos que diu el silenci i la no transparentació de les raons que donen lloc a una nota és intolerable. Utilitza la paraula intolerable. Llavors ens demana que expressar el material les fonts d'informació sobre les que realitzarà el judici tècnic. Val? Això és altra vegada el que deia abans, que hi hagin les funcions del lloc, a les bases, que hi hagin les competències, si és que analitzarem competències, que hi hagi un temari, sobre què preguntaré. Ha d'estar molt clar que preguntaré sobre allò i només sobre allò. Que tinguem consignats els criteris de valoració qualitativa que s'utilitzarà per emetre el judici tècnic, val? És a dir, la rúbrica, la plantilla, el guió de l'entrevista. I després, per què apliquem aquests criteris, com els apliquem de manera individualitzada. I una cosa molt important que també us heu de gravar a ferro, diu, la sentència també demana que existeixi comparació entre els exercicis o els mèrits per poder demostrar que selecciona la persona més idònia. Aquí enllaço amb el que us deia fa un moment. Quan s'hagin de corregir exàmens, és molt aconsellable que sempre, com a mínim, siguin dues persones que avaluïn. Si no cal que sigui el tribunal en ple, però almenys que hi hagin dues persones expertes avaluant sobre la rúbrica. O sigui, haureu acordat primer la rúbrica de correcció entre tot el tribunal. I tot seguit, quan ja tingueu les proves i els exàmens, heu acordat que com que les persones expertes en aquests temes que han sortit són tal persona i tal persona, el tribunal li encarrega a aquestes dues persones que facin l'avaluació a partir de la rúbrica acordada. I que com procedireu a l'hora de després casar aquestes notes. També ha de quedar l'acte, per exemple, que les notes seran contrastades i quan hi hagi molta discrepància de notes, es treballarà, serà el tribunal qui les decidirà en conjunt, per exemple. O, per exemple, es pot acordar que un cop feta l'avaluació per les dues persones, la nota final serà la mitjana o serà la nota més alta o serà un cop parlat entre les dues persones que han avaluat, la que consensuïn. Però ha de quedar clar que hi ha un contrast, no només una sola persona. Això ho estan dient ara bastant
i li estan donant molt de valor. El fet de que sigui el criteri de més d'una persona la que està aterrant la correcció d'aquelles proves. I tot això és important que ho tingueu recollit a les actes. Com es decideix, qui avalua i com s'arriba a la nota final. Fixeu-vos, aquesta és del 28 de març del 22, fa dos dies. Estan insistint molt. Els criteris de qualificació dels exercicis han de ser previs a la qualificació i públics. Quan diuen criteris no vol dir que els hi donem les preguntes. Volen dir que els hi diguem si les preguntes seran eliminatòries, quan valdran les preguntes, si hi haurà preguntes que tindran més pes que altres. Fixeu-vos que diu, no és suficient que els criteris de qualificació es puguin subsanar si es lliuren al final de les proves, és a dir, si al final nosaltres lliurem aquesta rúbrica de correcció, sinó que les persones han de conèixer què es valorarà. Allà ho diu, és imprescindible que se conozcan con antelación los criterios de valoración, por ejemplo, el volumen, la originalidad, novedad, fuentes, para que el aspirante adapte el tiempo y modo de realización al ejercicio, del ejercicio a sus exigencias. És molt important que no es confongui, diu, els criteris de valoració, què val cada prova, amb els de penalització. Tots han de ser públics i amb caràcter previ. I sí que ens diu que la nota de tall, a vegades ja en processos molt multitudinaris es presenta moltíssima gent i el que ens diuen és que les bases poden recollir que, per exemple, es fixarà una nota de tall a partir de la qual no es passarà la següent prova. Com que no sabem quanta gent es presentarà, les bases poden dir el tribunal fixarà una nota de tall a partir d'aquests criteris. Sí que ens deixen, això és factible, que puguem fixar aquesta nota de tall, si les bases ho diuen, si no, no. Però és molt important que diu que es vegi per l'anonimat i les persones participants puguin conèixer després aquesta nota de tall. ¿Vale? El termini de subsanació, aniré acabant perquè si no em menjaré l'hora de les preguntes, val? Però aquesta també és del 22 de març, és veritat que només n'hi ha una, només, però sí que perquè la tingueu present que existeix aquesta sentència que ens donarà bastants problemes, sí, que és el fet de que sabeu que hi ha un període de subsanació dels mèrits, que és de 10 dies, normalment, que es donen per subsanar els mèrits presentats. Sabeu que les persones presenten els mèrits i només poden subsanar allò que han presentat prèviament. És a dir, si jo he presentat un títol i aquest títol no té tota la informació o, per exemple, manca alguna dada important, jo puc subsanar sobre aquest títol. El que no podria és aportar un títol nou que no he presentat en el moment de presentar els meus mèrits. Val? Quan a mi em donen 10 dies per subsanar, però si passats aquests 10 dies jo no subsano, es considera que ja està, ja ha passat el meu temps, ja queda resolt el fet de que no he presentat res més, val? I per tant em desestimen aquest mèrit perquè no l'he subsanat. Fixeu-vos que aquí al Suprem, jo crec que això ho hauran de... Aquesta sentència no té cap ni peus, val? Però i espero que esmenin el que diuen aquí, però de moment diuen el que diuen, que és que passats els 10 dies caldrà, per raons de seguretat jurídica i com a garantia d'igualtat, caldrà donar a la persona per desistir mitjançant la corresponent resolució. És a dir, que fins que no emetem un decret dient que aquella persona es considera desistida, aquella persona podria continuar esmenant fins quan volgués perquè no hem emès aquest decret. Val? Tot i que és extemporani, perquè els 10 dies han passat. Bueno, aquesta sentència està sent molt discutida, veurem com acaba. Però sí que, com que ha donat molt de debat, si més no, us la volia esmenar. Per últim, per anar acabant, preguntàveu, què he de fer jo? Quina és la meva missió? Bàsicament, nosaltres, com a membres del tribunal, som els responsables de preparar les proves. Val? És a dir,
Les proves, vosaltres sou tribunal, heu de poder participar en l'elaboració de les proves. El dia de la Constitució heu de parlar de com fareu les proves, qui les farà, com les avaluareu, però sobretot quin rol tindrà cadascú de vosaltres. Vale, aleshores, és molt, molt important que tingueu present que, si per exemple, a vegades, sobretot a llocs petits que tenen equips molt petits de recursos humans, doncs per ajudar o per intentar doncs, avançar en el procés i que el procés no avanci d'una manera més fluida, doncs potser us faran propostes de proves. Totes les propostes de proves que us facin són propostes. El que heu de tenir clar és que a vosaltres us correspon fer la prova, a vosaltres us correspon decidir si aquella prova us interessa o no, i que lo normal seria que el tribunal acordi que li encarrega la prova, per exemple, si hi ha un test de temari general, doncs podeu encarregar, per exemple, com a assessors experts a recursos humans d'aquell àmbit, que us faci una proposta. I, per exemple, si són 20 preguntes, doncs podeu encarregar-ne 40 o 30 i vosaltres decidiu quines acabeu posant. Com fareu aquella prova? Qui li encarregueu? Qui la farà? Això ha de quedar clar a l'acte. Aquesta prova, com s'elabora, a qui s'encarrega, si la fan assessors externs, que es pot encarregar una prova assessors externs, només que ha de quedar clar que s'encarrega assessors externs i que després el tribunal la treballa i la valida i la fa seva. I l'acte ha de quedar molt clar que s'ha encarregat, que l'heu vista, que heu canviat coses o que no, o que l'heu validat, perquè quedi clar que és el tribunal qui la presenta, perquè el vostre rol és preparar aquestes proves. També haureu de resoldre les incidències i recursos al procés selectiu que es vagin generant. En aquests casos, l'habitual és que tingueu l'assessorament de recursos humans, que us dirà doncs, una mica i us anirà guiant i us anirà donant els arguments. Però al final la decisió, moltes de les decisions són vostres. També us correspondrà proposar quines són les persones que guanyen aquell procés i quines persones passen a constituir la borsa si les bases regulen aquesta borsa. Sí? Si les bases no especifiquen com triar els temes per les proves, haureu de deixar clar en la vostra reunió com decidiu aquests temes. Val? Doncs, si les bases diuen serà per atzar i no diuen com, és a dir, serà per atzar i ja està, o, per exemple, les bases diuen el tribunal triarà 10 temes i a partir d'aquests, doncs, el dia de la prova se'n trauran 4 boletes i se n'hauran de desenvolupar 2. És a dir, depèn de com estigui regulat, tindreu més paper o menys a l'hora de triar els temes. Si us trobeu amb un tema, que en aquest cas, no, que ha anat per insaculació i us trobeu que és un tema molt complex i difícil, si us trobeu en aquest cas com a tribunal, podeu, el mateix dia de la prova, imagineu, surt un tema que és a l'infern, no? És allò, tots teníeu clar que si sortia aquell tema, malament, perquè era un tema que és molt ampli, que és molt dispers, és molt difícil d'aterrar, val? Aleshores, en aquest cas, podeu demanar 10 minuts, us retireu com a tribunal, concreteu què demaneu d'aquest tema i podeu dir-li als aspirants aquell dia d'aquest tema que és molt llarg i no considerem que no donaria temps amb l'hora que teniu per desenvolupar-lo, de fer-lo sencer, demanem què feu de l'apartat A a l'apartat C o demanem concretament aquesta part només. Podeu concretar-lo per facilitar que després el tema sigui, diguéssim, avaluable. Tema pel que no tenim expert per fer la correcció. Si us trobeu que surt un tema per insaculació que ningú sap avaluar, haureu de demanar que us assignin un expert en aquella matèria. Per això us deia que si teniu assessors genèrics, podeu demanar que us busquin algú que us ajudi a fer aquella correcció. Sí, perquè el que no es pot fer és fer una correcció d'algú en el que no sou experts. Si voleu incorporar un tema que no està a les bases però que considerem que és essencial, el podem incorporar? No. Prohibit. O sigui, aquest és un error que, a més, és de molt de pes.
les proves que poseu, els temes que poseu, totes han de tenir un vincle claríssim amb el temari. Una bona pràctica que us aconsello que feu és que quan tingueu la prova feta o el tema que voleu que desenvolupin, si no és per insaculació, agafeu i digueu, aquestes preguntes que estic fent, imagineu que és una bateria de preguntes curtes. Aquesta pregunta, amb quin tema és? I relacioneu a l'acte. La pregunta 1 es correspon amb el tema 4. La pregunta 2 es correspon amb el tema 6. Això us ajudarà, per una banda, a demostrar que hi ha un vincle clar i que no hi hagi un problema de que aquest vincle no existeix, i per una altra banda us ajudarà també a que quan la persona vingui a veure les correccions i et digui aquesta pregunta no estava en cap tema, de seguida sabreu a quin tema us estàveu referint. Vale. Quan les bases no concretin la puntuació de les diferents proves, és molt, molt important, molt, molt important que vosaltres definiu quines són les puntuacions i les doneu a la mateixa prova per escrit quan la redacteu. L'exercici 1 val 3 punts, l'exercici 2 val 1, l'exercici 3 val 4. Penseu que si no doneu la puntuació, després no li podreu donar puntuació diversa, perquè s'entén que si donàvem 10 punts i teníem 5 exercicis, cada exercici valdrà 2 punts. Si voleu que els exercicis puntuïn diferent, els heu de dir a les persones, a la prova i explicat també si pot ser de manera verbal. Si les proves eliminatòries només les poden establir les bases, no podeu decidir que una prova és eliminatòria si les bases no ho diuen. Heu de garantir moltíssim la cadena de custòdia de les proves. Quan tingueu la prova, agafeu la bona pràctica de que les proves es poden treballar a trossos i les podeu treballar des de casa vostra, diguéssim. Agafeu la bona pràctica de que la prova vingui amb un codi, que estigui protegida i que només la tingueu vosaltres. I llavors li passeu la prova ja final a Recursos Humans per la seva impressió amb el codi. Val? I només teniu el codi, vosaltres i la persona de Recursos Humans que es fa l'enllaç. I Recursos Humans ja es cuidarà de que el dia d'imprimir les proves està allà perquè ningú pugui agafar aquestes proves abans. Molt important que prepareu les proves amb temps, amb molt de temps, val? Especialment els tipus test que no són fàcils de fer. Sempre que feu un test, molt important que feu preguntes de reserva, com a un 30% sobre les preguntes que hagueu fet de la prova. ¿Vale? Si feu 10 preguntes, preveieu una 3 més com a reserva. I és molt important que les identifiqueu. Preguntes de reserva, obligatori que siguin contestades, si no es contesten, que posi què passa si no es contesten, i que aniran per ordre. Si alguna pregunta s'anul·la, utilitzarem primer la número 11 i després la número 12. Val? Ha de quedar tot clar des d'un principi. I molt important, quan feu aquestes preguntes de tipus test o prepareu la prova, ho diuen moltíssim els tribunals. Pregunteu sobre temes essencials, no pregunteu sobre anècdotes o dades poc rellevants. I repartiu la prova sobre diferents temes. No us centreu només en un únic. I no feu preguntes trampa. No entraré, això us ho enviaré perquè si no em menjaré el temps, però aquí teniu referenciades que si hi ha ambigüitat en les contestacions, la pregunta s'ha d'invalidar, no hi ha espai per la discrecionalitat ni per assignar com a correcta una contestació que no ho és. És a dir, hem d'anar, us he posat també les raons per impugnar una pregunta, la pregunta no es correspon amb el temari, clarament queda invalidada. Quan l'estructura gramatical de la pregunta està incorrectament construïda, genera error o confusió entre les persones aspirants, també haurà de quedar invalidada. La pregunta té diverses contestacions correctes, val? Sense que hi hagi opció diverses o totes són correctes, també queda invalidada. I l'enunciat de la pregunta no es correspon amb cap de les opcions de contestació facilitades. Val? Fixeu-vos l'última, la contestació fixada pel tribunal a la rúbrica de correcció no es correspon amb la contestació correcta del temari, tampoc seria bo. Val? Aleshores, per últim, preguntàveu molt què heu d'ensenyar. Què heu d'ensenyar? Estem a l'era de la transparència.
val? Accepta tot allò que vagi vinculat a informació, que doni informació sobre dades personals o allò que explori personalitat o competències, que es consideren dades protegides perquè estudien o analitzen trets íntims de la persona, tota la resta, segons aquesta resolució de la GIP, però també es considera informació pública. I en tant que informació pública s'ha de lliurar. Per tant, no només haurem de lliurar les rúbriques de la correcció de la prova i la prova dels aspirants, sinó que també tenen dret a veure de manera anonimitzada les proves de les altres persones i com les pautes de correcció han operat sobre aquestes persones. D'acord? Una última cosa. En quin moment ho hem de lliurar? Imagineu-vos que estem fent proves, no? I que aquestes proves, com que són, per exemple, entrevistes competencials, encara no han acabat perquè es van fent una a una. Però sí que anem publicant resultats perquè van per trams. Fins que no acabin les proves, la rúbrica d'aquesta entrevista no es pot donar, perquè, clar, la prova encara no està acabada. S'haurà de contestar la persona. Et lliurarem la rúbrica de correcció de la teva entrevista, et lliurarem la teva entrevista, però quan s'acabi el procés, perquè aquest procés encara està obert. En el moment que el procés o que aquella prova, per exemple, si la prova teòrica ja ha acabat i ja no hem de fer res més, encara que el procés estigui obert, la prova teòrica jo la puc lliurar, la he de lliurar. Només no l'he de lliurar mentre està obert. I encara hi ha exàmens, diguéssim, avaluant-se o andant-se, no? Si no, haurem de lliurar tot. Ho deixo aquí, val? Ai, ara veig que la lletra es veu petita. No es veia bé. Ho sento, perquè com que estava projectant no veia el que anàveu escrivint. Si us sembla... Virginia, merci. Es veia suficientment bé, no t'he tallat, perquè també veiem a tu que també està bé. Ah, vale. També està bé per anar seguint l'explicació, a vegades no veure només el PowerPoint. Pues sí. Es llegia bé. Vale. Molt bé. Escolta, has fet un repàs superintens, la veritat molt interessant de totes les pautes que hem de tenir en compte quan estem en un òrgan de selecció. La veritat és que jo crec que ho has tocat tot de començament a final i has respost moltes de les preguntes que ens feien, no?, els membres dels òrgans. Jo crec que situem molt bé tots els temes. Tenim les preguntes que l'escola ens va fer arribar per correu electrònic, que són les que ja van avançar, no? Sí. Podem fer un repàs i veure si alguna no ha estat resposta i després mirarem també l'apartat de preguntes i respostes. Sí, també havíem dit, Eva, recorda que havíem dit que situaríem una mica... Havia gent que estava preocupada amb el tema de si els processos d'estabilització serien diferents. Potser sí. Pots fer... Sí, els processos d'estabilització, que ara és allò que ens ha ocupat, no?, totes les persones de recursos humans, i que també sortia en alguna pregunta, ens deu quines especialitats s'han de tenir en compte o com gestionar aquests processos. Aquests processos, la part més crítica és la configuració de les convocatòries. O sigui, la part més crítica és definir quins mèrits valorarem i quines proves realitzarem. Per tant, aquesta feina la fa l'Ajuntament, cada administració, la Generalitat, etc. Però pel cas que ens ocupa avui, que és la vostra participació en els tribunals, igual que en la resta de casos, com explicava la Virgínia, tindreu unes bases de convocatòria i aquestes bases són les que s'hauran de seguir de començament a final. Per tant, la part més, diguem, allò més extraordinari d'aquests processos ho gestiona l'administració local que convoca. Està molt indefinit encara, ja comencem a tenir més pistes, però la veritat és que està encara molt indefinit quin contingut concret tindran aquestes convocatòries. Sí que és cert que cada vegada està més clar, doncs, que dins de l'apartat de mèrits, que és en el concurs d'oposició és el 40% del valor del total de puntuable, hi haurà un pes important als serveis prestats. També ja queda com bastant clar, no?, hi ha bastanta comunió en el sentit d'entendre que dins d'aquests serveis prestats hi ha una part que es pot valorar dels serveis prestats en la nostra pròpia corporació i en les categories que s'estan convocant. Mm. El que no està tancat i encara és objecte de debat és en quin percentatge es poden meritar aquests serveis prestats
i, per tant, en quin percentatge es deixen de meritar altres serveis prestats en altres administracions, en altres categories dins de la nostra pròpia administració, en el sector privat, etc. Aquí, l'altre dia, justament, no, dins del Seminari de Recursos Humans de l'escola, vam dedicar una sessió, tota una sessió a aquests temes, aquest tema en concret de les bases, dels límits que hi ha constitucionals. En principi, de l'Estat mateix ha fet una resolució amb criteris orientatius i altres administracions, no, també s'estan començant a pronunciar. Creiem que trepitjant algunes quantes línies vermelles, caldrà veure com el Tribunal Constitucional finalment interpreta aquests processos i on posa els límits. Fins ara, en el que ha succeït fins al dia d'avui, no, en la història recent dels processos extraordinaris de consolidació, com deia, amb alguns criteris que s'estan publicant, probablement s'estan rebassant aquestes línies vermelles, que no vol dir que el Tribunal Constitucional ara les col·loqui més amunt, perquè al final tot això és evolutiu, però sí que és veritat que encara no, que evidentment no hi ha seguretat jurídica, això per descomptat, això ja és una cosa que hem denunciat, jo crec, tots els que ens dediquem a la funció pública. Però bé, la tasca, diguem, la responsabilitat de configurar aquests processos és de l'administració que convoca. Per la resta són processos normals, o sigui, els òrgans de selecció s'han de configurar de la mateixa manera, actuen de la mateixa manera, tenen la mateixa responsabilitat i han de seguir totes les normes de procediment administratiu exactament igual que qualsevol altre procés. No varia això, eh? L'única cosa que varia és que els percentatges de valoració de mèrits seran diferents. També canvien les proves, bé, més que les proves, els temaris. A l'administració local començareu a veure que hi ha temaris molt més reduïts, perquè la llei sí que habilita a que no haguem de seguir les mateixes pautes quan a confecció de temaris, nombre de temes i especialitats dels temes. A partir d'aquí no hi ha tampoc un altre criteri més que s'excepciona aquesta regla. Per tant, ens trobarem amb temaris de 10 temes per una U, amb temaris de 30 i amb temaris de 60. O sigui, aquí ja és discrecional. Igual que ens podem trobar amb processos en què la part d'oposició sigui que els exercicis siguin eliminatoris i que, per tant, les persones siguin declarades no aptes, igual que ens trobarem en bases en què la part d'oposició no és eliminatòria. Aquí també, això també caldrà veure com s'acaba definint, perquè tampoc l'únic que diu la llei és que els exercicis d'oposició poden no ser eliminatoris. Però al mateix temps, en tant que és una oposició, hi ha d'haver un mínim de capacitat, és a dir, s'ha de demostrar capacitat, a més de la part de mèrit. I aquest demostrar capacitat haurem de veure si també en seu judicial es considera que, encara que cada un dels exercicis no elimini per si sol, si en el conjunt de la part d'oposició hi ha d'haver un mínim de capacitat, que d'acord amb els principis d'igualtat, mèrit i capacitat, jo apostaria que sí, però caldrà veure-ho. Caldrà veure com s'interpreta tot aquest tema, perquè realment, evidentment, no hi ha cap sentència en la matèria en aquests concrets processos d'estabilització. La llei d'estabilització, la llei que regula tots aquests processos, està en pendent d'una sentència del Tribunal Constitucional, que serà la primera pista. Jo crec que tots estem esperant que surti aquesta sentència perquè potser aprofiten per posar ja unes línies, aviam si aprofiten per desenvolupar i marcar què es considerarà constitucionalment acceptable, és a dir, allò que es considera un mínim que no es pot rebasar. Tenim una mica aquesta esperança, però també és veritat que tenim uns temps. Aleshores, totes les convocatòries han d'estar publicades abans del mes del 31 de desembre d'aquest any. I això és demà passat. Demà passat. Per tant, hi ha moltíssima feina a fer en un marc de molta incertesa. Evidentment, totes les administracions locals, una o dos, o 200 o 2.000 places d'estabilització, o 200.000 tenen. Per tant, aquests processos sortiran. Ara ja s'han aprovat les ofertes públiques. Aquestes ofertes, tot i que encara poden ser objecte d'alguna modificació, com qualsevol oferta, però ja estan publicades i a partir d'aquí ja estem tots treballant en les bases i esperant a veure si hi ha alguna pista més. I tot amb un esperit crític respecte al que està sortint, perquè no, al final
caldrà veure com va evolucionar. No? Ens falta encara segurament una informació que ens hauria de venir del Poder Judicial. Veurem. Però com us deia, per vosaltres l'actuació és la mateixa. No canvia ni el paper que fa cada membre de l'òrgan de selecció, ni la composició dels òrgans, ni els terminis d'execució dels processos, res. Bé, si canviem per alguna cosa és perquè hi ha uns límits també, que han d'estar tots acabats abans del 31 de desembre del 24. Veurem també si aquests terminis es poden mantenir o no. Això el que sí que ens fa intuir molt ràpidament és que l'escola necessitarà ampliar aquesta bossa de col·laboradors que tenim, perquè certament hi haurà molts processos convocats al mateix temps, processos en els quals farà falta, com deia, no? Pues complir el terç de vocals designats per l'escola. Per tant, tot el que pugueu doncs, això informar-vos, formar-vos i estendre, no? La xarxa serà molt benvingut i molt necessari, perquè realment necessitarem un acte de generositat, no? Per part de tots els funcionaris que estan prestant serveis a l'administració local i a la Generalitat, doncs d'apuntar-se a la borsa i de donar cobertura, perquè bueno, tindrem una saturació. En qüestió de 2 anys tindrem una saturació de processos selectius que aquests sembla, no?, que ens, evidentment, ens tenen molt preocupats i són de màxima importància, però és que en paral·lel tenim la resta de la vida, no?, que va funcionant i que va ocupant espai. Llavors, a partir d'ara, bueno, a partir del juliol de l'any passat, cada vegada que fem un nomenament per cobrir una vacant, un nomenament interí, tenim 3 anys per convocar aquella plaça. A sopena, això ja ho teníem, però a sopena, diguem, no? Amb el risc de que si passen aquests 3 anys i no s'ha convocat la plaça, el nomenament interí automàticament d'ofici ha de quedar sense efectes. Per tant, en paral·lel als processos d'estabilització, haurem de tirar endavant els processos d'oferta pública ordinària, sense esperar tampoc que se'ns vagin acumulant tots, pensant que tenim temps, perquè no tenim aquest temps. Perquè si som administracions que estem, doncs que anem fent diversos nomenaments i intensament, imagineu-vos, ara parlem de l'administració local, però la Generalitat mateix, no? Tots els nomenaments que fa ensenyament o que fa sanitat, que són grans sectors d'interinitat, doncs aquests nomenaments tenen aquests 3 anys. Per tant, bueno, el legislador ha apretat l'accelerador en tots els temes dels processos de selecció. Certament, això cal demanar inversió, és a dir, cal posar-hi mitjans, tant a les administracions públiques que han de convocar, especialment en els departaments de recursos humans, i altres departaments que pateixen danys col·laterals, diguem, no? Vull dir, al final tot el tema doncs, està pensant, no? Registres, etcètera, allà on es presenten les instàncies, totes les persones que donen suport d'una manera directa o indirecta, tots els serveis, els processos de selecció, que normalment ara ja són com bastant massius, d'una banda, i evidentment l'escola d'administració també. Ampliar tant com es pugui aquesta bossa de col·laboradors. Això quan els processos d'estabilització, aleshores, més que una formació específica en aquests processos, el que sí que heu de saber és que us provareu en bases que us xocaran perquè probablement hi hagi una distribució de mèrits que us és poc coneguda o que us sembla que us xoca perquè direu, ostres, com poden valorar l'experiència de l'Ajuntament, no? En places d'administratiu de l'Ajuntament? Bé, doncs, d'entrada sí, però haurem de veure fins a quan. I veure fins a quan no és una cosa que sabrem ni avui ni segurament demà, sinó que caldrà anar veient per on van els tribunals. Hi haurà administracions més cauteloses, hi haurà administracions més atrevides, hi haurà administracions que seguiran la doctrina del Constitucional marcada fins ara i hi haurà que potser tindran un pas més enllà. Tot està per veure. En realitat, tot està per veure. El que sí que tenim és la història recent, és el que ha passat fins ara. I amb el que ha passat fins ara, el principi de proporcionalitat i el principi d'igualtat exigeixen que qualsevol persona que no hagi treballat en la nostra administració i que, per tant, no tingui els mèrits dels serveis prestats, ha de poder tenir opcions de guanyar el procés de selecció. I aquí és la nostra pauta. O sigui, aquest és el nostre límit. No poden ser uns processos selectius restringits i que, per tant, amb la configuració dels mèrits ja estiguem dient que X persones guanyaran les places. Això no és possible, aquest és el límit. Evidentment es pot ajudar i és legal ajudar perquè la llei ho ha configurat així, però no donar, no fer una convocatòria que
impedeixi que persones que no estan a la nostra administració puguin optar a aquestes places. I aquí és el Tetris. Aquí és el Tetris que tenim totes les administracions públiques en aquest moment. Aquestes convocatòries jo crec que les començareu a veure a partir de l'any que ve. O sigui, no crec que, en general, les administracions locals, els ajuntaments, comencem a treure convocatòries abans d'acabar l'any. Eh? Feina tindrem a configurar-les. I segurament a 40 terminis, aviam, al final, doncs, com ho acabem de configurar, aviam qui fa qui, no? Aviam qui fa què, i si surt alguna instrucció més o alguna pauta més. Però aquí estarem. A partir de l'any que ve sí que ja tindreu nomenaments per estar en aquests òrgans de selecció de les estabilitzacions. Sí, una coseta. Jo apuntaria també que penseu que una de les novetats que ens ha portat la Covid és que els òrgans es poden constituir de manera mixta. És a dir, jo crec que en aquest moment en què hi hauran tants processos, val, una de les coses que costa més és marxar a la feina tot el dia. Els tribunals, per exemple, si us heu de constituir per constituir, mirar la llista d'admesos i exclosos i veure una mica com funcionareu i en 2 hores feu, potser no cal que us desplaceu i la reunió, per exemple, nosaltres amb persones que venen de fora, quan són reunions curtes, ja ho fem en format mixta, és a dir, la persona es connecta doncs, a través de telemàticament i la resta del tribunal, que és a la casa, està en presencial, si volen, i si no, tots telemàtics. Ho dic també perquè haurem de ser molt eficients, perquè hi haurà molts processos. Va, aleshores, que també aquí han canviat les coses que ens faciliten molt el com, potser una miqueta més com fer els tribunals, no? I tant, sí, sí. En les estabilitzacions i en qualsevol altre tipus de, sí, d'òrgan de selecció, tota la raó. O sigui, jo crec que hem d'utilitzar el que les tecnologies ens faciliten i que més tots hem après durant l'època de la pandèmia, no? Que es pot treballar d'una altra manera. Exacte. Que és com estar tots aquí, en realitat. La distància no hi ha, si no li volem trobar, no hi ha la distància i fins i tot es permet, no, en les reunions dels òrgans de selecció, imagineu-vos gravar-les. Sí. Clar, a l'hora de redactar actes i de tenir tota la informació i totes les reflexions de cara després a defensar l'actuació de l'òrgan de selecció en seu judicial, home, doncs, fantàstic, perquè tenim la gravació, no? Llavors, jo crec que certament és molt important. La normativa de procediment administratiu ja regula com actuen els òrgans col·legiats electrònicament i telemàticament, que al final també és el mateix procediment, però amb notificacions electròniques. I jo crec que aquí hem d'utilitzar aquest recurs, per suposat. Mm? També és veritat, alguna pregunta ho deia, no? Deien com ens costa o com se'n retribueix el temps de dedicació al procés de selecció. Que no sigui estrictament el dia de la prova. No? Tot això forma part de les feines preparatòries pel dia de la prova i no té una remuneració a banda. Per això doncs, les assistències, malgrat retribueixen el fet d'aquell dia haver doncs, tingut un debat i arribat a unes conclusions, etc., també cobreixen, en principi, cobreixen tota la resta de feina que fem. No hi ha una retribució específica per la resta d'hores. Per això us deia un acte de generositat. Quan he dit que hem de fer actes de generositat, doncs ho deia en majúscula, eh? Perquè realment és una feina extra i és una feina que té una responsabilitat i que porta hores i que porta una dedicació si es vol fer bé. Per tant, bueno, és així. Les sessions telemàtiques que preguntaven, sí, la sessió és telemàtica però és vàlida, és una sessió vàlida igual i per tant dona igual que la facis telemàtica o presencial, serà retribuïda igual la sessió, perquè veia una pregunta per aquí. Sí, sí. I què passa amb les dietes quan la sessió és telemàtica? Les assistències es cobren igual, perquè l'assistència el que retribueix és la teva participació en l'òrgan de selecció, el que no es generaran són quilometratges, o sigui, no hi ha un desplaçament. Però l'assistència és el mateix. L'assistència, penseu que és la indemnització, està regulada com a indemnització. Jo parlo més de retribució, però bueno, és com un complement, no? És com un import que es paga pel fet de que estàs assumint una tasca dins d'un òrgan de selecció. Per tant, tant és si la reunió és telemàtica o és presencial. Jo crec que ja hem de canviar molt el xip de que el telemàtic sigui estrany. No és estrany. No és estrany.
També hi ha moltes preguntes de la rúbrica. La rúbrica és, o sigui, en el moment en què estem fent la prova, hem de tenir al costat la pauta de correcció. Una rúbrica, es diu rúbrica perquè els professors la fan servir i li diuen una rúbrica, val? Si busqueu rúbric, és la pauta de correcció de aquesta pregunta, quins subapartats ha d'haver donat la persona que contesta, quina puntuació donem per cada una d'elles, val? És a dir, aquesta rúbrica ha de quedar feta en el moment que feu la prova. He vist també que hi ha moltes... que us trobeu proves fetes, no? Que jo en parlava abans. A veure, el dia que us constituïu com a tribunal, la primera vegada que us veieu, heu d'acordar com voleu fer les proves. O sigui, vosaltres com a tribunals heu de participar en decidir qui fa les proves i com les fa. Com a tribunal podeu decidir que les faci, per exemple, recursos humans, un temari general, no? Però ho heu de decidir. Aleshores, no us ho han de donar fet. És recomanable que vosaltres el primer dia que us trobeu ja digueu quan ens reunim per decidir com encarreguem les proves o qui fa les proves. És important perquè vosaltres participeu a títol individual i les decisions es prenen col·legiadament. Per tant, el correcte és que sigui el tribunal qui les estableixi. Les pot encarregar, però a l'ordre és primer les encarrega, després es fan. Exacte. Ha de sempre recollir, això és important en les actes, quin ha sigut el procediment d'elaboració de les proves. Com deia la Virgínia, podeu fer-les directament, es pot decidir que les fa un òrgan assessor, o sigui, unes persones assessores, que poden ser de recursos humans o poden ser altres persones de l'administració o poden ser experts externs, però sempre hi ha d'haver una prèvia, que és que l'òrgan de selecció reunit en una sessió defineix com es faran les proves, quines proves s'han de fer, quin contingut, si seran temes aleatoris, si no ho seran, si el tipus és, hi ha d'haver X preguntes de cada tema o si això és igual. És a dir, quins han de ser els criteris a partir dels quals s'ha d'elaborar aquesta prova. I després hi ha d'haver una validació de la prova. O sigui, la prova no pot anar directament, si ens ho fa recursos humans, a recursos humans, el dia de la prova i mira, això és el que hem fet i ara ho passem, sinó que hi ha d'haver una sessió prèvia o un procés de comunicació previ que també podeu definir com a òrgan col·legiat com us voleu comunicar. Si voleu que les preguntes us les facin arribar protegides, però per correu electrònic i a partir d'aquí vosaltres les valoreu i us trobeu 15 minuts o mitja hora un dia per compartir els dubtes o les coses que penseu que no estan bé o el temps que sigui necessari, o si us convoqueu per compartir en aquell moment les preguntes i revisar-les. És a dir, cada òrgan de selecció pot actuar de la manera que consideri més convenient, sempre i quan tots els membres de l'òrgan de selecció estiguin convocats a la sessió. Heu de rebre la convocatòria tant si la sessió és telemàtica com si és presencial, amb l'ordre del dia, i en allà acordeu, en cada sessió aneu acordant com organitzeu les següents fases del procediment. Doncs mira, la prova la farem així, la farem així, després ho valideu i aquella és la prova que es passa. Exacte. Aquesta pràctica que ens comenteu, que sabem que existeix, moltes vegades és la pròpia inèrcia de les administracions de voler-ne com passar via, no? De dir, bueno, doncs mira, ve aquesta persona a l'escola, moltes vegades entenen que no participareu en l'elaboració de la prova perquè teniu una funció com més representativa o de seguiment, més que no pas de treballar, entre cometes, de preparar proves o de pensar les proves. Amb això vull dir que no és per actes de mala fe, eh? Però, bueno, evidentment, i també hi ha una pregunta que ho deia una col·laboradora, no deia, què és el primer que he de fer quan em nomenen? Doncs mireu, si voleu evitar això, el primer que heu de fer és posar-vos en contacte amb l'Ajuntament, amb Recursos Humans, com deia la Cristina, i dir, ai, perdona, la Virgínia, Virgínia, Cristina, Virgínia, ja m'ha passat sí, abans? Ja passa, ja, no passa no res. Deia la Virgínia i dir, soc tal, estic en aquest òrgan de selecció, com teniu pensat fer-ho? Ens veiem abans, després em convocareu i jo vull participar de començament a final, lògicament. Què heu pensat? Què heu pensat? I amb això ja esteu donant senyals de vida, dir que jo estic aquí i no seré una persona que no participi, sinó que jo vull participar, no? Que és la vostra obligació, d'altra banda. I l'obligació de l'Ajuntament és facilitar-vos tots els mitjans, tota la informació, preguntar-vos pels materials, tots els materials, tots els temaris, tot allò que és necessari perquè pugueu actuar amb tota la raó de ser, és a dir, amb tot el coneixement previ necessari. Exacte. Això, per suposat. Per tant, jo us diria que des del moment en què rebeu la convocatòria ja sigueu proactius.
Val, després també pregunteu si pot formar part del Tribunal Personal de la Generalitat de Catalunya. És un òrgan expert, si és personal, funcionari de carrera o laboral fixa i és expert en aquella matèria, de qualsevol administració pot formar part, val? Perquè el que volem és un òrgan expert. Entrarà per un terç, diguéssim, serà un dels terços de tècnic expert, que no és de la pròpia administració, val? Però i tant que sí. En canvi, si és personal, que és interí, o algú preguntava si un indefinit no fixa pot estar en el tribunal. No, perquè aquestes persones tenen reconeguda una situació a efectes de que ocupen aquesta plaça fins que no sigui convocada. Per tant, no són funcionaris de carrera encara, val? O laborals fixes. Què més? També he preguntat diversos si, per exemple, una persona és funcionari grup C1, però té titulació per ocupar una U, si podria estar en un procés A1. Això ho han preguntat diverses persones. Sí. Jo crec que és important diferenciar. O sigui, al final, les persones que estan en un tribunal de selecció han de complir el principi de titulació, ja ho sabem, el principi d'especialitat, que bàsicament és tenir la titulació igual o superior, però també és l'especialitat material. És a dir, les persones que estan en un procés d'A1 han de tenir prou experiència i prou carrera assumint funcions de tècnic. Nosaltres diem tècnic superior. Potser en l'àmbit privat em diran tècnic i ja està, o especialista, és igual. Però sí que han de tenir les funcions que estan descrites en la convocatòria, les han de tenir tastades, les han de tenir experienciades. És a dir, una persona que s'ha tret una formació universitària però mai ha exercit funcions de responsabilitat de tècnic, per mi no és apte per estar en un tribunal. No és. És que, a més, una de les coses que aconsellem molt és que quan tu nomenes el tribunal surt el nom de la persona, el lloc de treball que ocupa i la plaça. Perquè és una manera de demostrar que el tribunal està ben constituït i que és expert. Val? Perquè nosaltres hem de demostrar dues coses. Una, que és expert, i l'altra, que té les característiques, els requisits per poder-ne formar part. Exacte. I a la part material, també. Més enllà de la formalitat, que és però té títol. Bueno, té títol, però coneix la matèria, ha treballat d'això, les funcions genèriques del cos les té assumides. Home, doncs, si no forma part d'aquell grup o no ha exercit mai tasques de funció superior, no, difícilment. Igual que també comentava en una pregunta en aquesta línia, de si un funcionari de carrera, imaginem-nos el C1, nomenat interinament en l'A1, si podria estar en aquest tribunal de selecció. Bueno, jo aquí us diria que depèn de quina sigui la selecció. És a dir, un funcionari del C1, de carrera del C1, podria estar en un tribunal d'accés a places del C1. D'accés a places de l'A1, per mi aquí ja opera el principi de prohibició de l'EBEP, que sabeu que personal funcionari interí no pot estar en els òrgans de selecció. Bueno, jo crec que, interpretat en el context, no podria estar en un... És a dir, prevaldria el nomenament interí quan es tracta d'un accés a la plaça per la qual hi ha un nomenament interí, és a dir, en el grup al qual un està nomenat interí, aquí el preval el nomenament interí, perquè és el que en aquell moment t'està permetent treballar en aquell grup, però no t'hauria d'invalidar com a membre d'una plaça del subgrup C1 per al qual tu sí que ets funcionari de carrera. Això fent una interpretació de context, fent una interpretació finalista, diguem, no?, del que entenem que vol el legislador quan limita la participació del personal funcionari interí. Dit això, sempre per part d'un ajuntament és molt més segur no entrar en els grisos. O sigui, si podem formar els òrgans de selecció amb personal que sigui 100% fix, menys problemes tindrem després. Exacte, sí. Això ja és buscant la part, si volem donar-hi voltes, perquè ens passa moltes vegades que no tenim personal suficient per formar els òrgans, etcètera. Vale. El que sí que pregunten, Eva, és si, per exemple, qui faci de secretari amb veu però sense vot, si pot tenir una qualificació inferior, en aquest cas sí, perquè sí, no forma part del tribunal, és el secretari o secretària de l'òrgan. Vale? Sí. Aquí també hi ha molt la polèmica de si el secretari dels òrgans de selecció ha de ser secretari de la corporació. Ah, sí. Aquí hi ha per tots els gustos, opinions per tots els gustos. Nosaltres entenem que no. Que no. El secretari ha de ser una persona, és un secretari administratiu, per exemple, és una persona que
el que fa és custodiar l'expedient, té tota la documentació, que deia la Virginia, que és molt important aquesta figura perquè realment és el que ha de garantir el manteniment i la custòdia dels documents. És una mica al·lucinant, però hi ha sentències, no?, que diuen, home, és que l'administració es defensa com dient, és que hem perdut les notes de la sessió. És que no vam poder recollir les valoracions que es van fer per part dels membres dels òrgans perquè s'han perdut. Dius, com s'han perdut? O sigui, qui custodiava això, no? Bé, doncs això és la funció del secretari. És veritat que tal com que apliquem normativa d'òrgans col·legiats i ens ens porta una única normativa, que és la llei de procediment administratiu, en la llei de procediment administratiu sí que s'atribueixen al secretari unes funcions com de legalitat i de supervisió en aquests termes, no? Bueno, en els òrgans de selecció aquesta funció la fan, és un òrgan tècnic. Encara que apliquem la normativa d'òrgans col·legiats, hi ha aspectes que no són traslladables respecte a un òrgan de decisió, un òrgan de govern. En què, evidentment, el secretari és el secretari de la corporació. Des del punt de vista que és un òrgan tècnic, els propis membres de l'òrgan de selecció són els responsables de que el procés es faci d'acord amb el que estableixen les bases i d'emetre el seu judici tècnic, i a partir d'aquí el secretari pot ser un dels vocals tècnics o pot ser una persona de suport que no tingui veu ni vot o que no tingui vot, no? Per tant, hi ha aquesta flexibilitat quant a la figura del secretari. També preguntaven, que això sempre és una pregunta que també surt, si un es pot abstenir. Aquesta també és allò, pregunta d'examen. Em puc abstenir com a membre? És veritat que diu la normativa que si un s'absté salva la seva responsabilitat, no? Tornem-hi. Estem pensant en òrgans col·legiats de govern. La normativa, quan regula els òrgans col·legiats, no està pensant en els òrgans de selecció, no? Aleshores, a mi, nosaltres en el manual d'òrgans de selecció dèiem que no, no? Tot i que si t'abstens, saps la responsabilitat. A veure, hi haurien com dues situacions. Com a membre d'un òrgan de selecció, que és un òrgan tècnic, i que, per tant, el que fem, estem allà per emetre la nostra valoració tècnica sobre el contingut de les proves i dels mèrits i per ordenar aquest procediment i elaborar-lo, etc. Aquí no ens podem abstenir, perquè si jo m'abstinc estic faltant a la meva funció en l'òrgan de selecció. Puc estar d'acord o puc estar en desacord, i ho he de fer constar, però abstenir-me de decidir o de emetre la meva opinió, no? El meu judici, jo crec que això és tant com dir que no hi ha anat. És a dir, no és possible que hi ha una abstenció. No es pot... Bueno, seria equivalent a un no. O sigui, seria equivalent a no hi estic d'acord, una abstenció. Una altra cosa és, si, per exemple, no m'han informat, això que dèieu, no? He arribat a la prova i me la trobo allà i no puc ni revisar-la. O no m'han enviat la informació sobre el contingut del lloc, les competències que deia abans la Virginia, no? És a dir, quan jo vaig allà despullat, llavors, home, aquí sí que jo crec que em puc abstenir, però em puc abstenir per manca d'informació, o sigui, sí, no puc emetre el judici. És a dir, bueno, si voleu que jo em pronunciï, doncs pues posem aquesta sessió o m'envieu la informació abans. Jo he de tenir els elements de judici, perquè si jo no he estat informat i no he participat, lògicament tinc el dret d'abstenir-me, de pronunciar-me, perquè no he pogut configurar un judici. Per a mi aquest seria el cas d'abstenció, de dir, bueno, he vingut, no? però m'abstindré de pronunciar-me perquè no m'ho he donat temps a poder-me fer jo una opinió i assumir la meva responsabilitat com a membre de l'òrgan de selecció. També hi ha una pregunta que diu que en unes bases en les que el requisit d'accés és un grup de titulació A, llicenciat i a lloc de treball específic, per exemple, cap de serveis socials, m'he trobat que es presenten també enginyers. Hi ha una impugnació d'una persona que diu que la titulació no és adient. Què penseu? Mireu, els llocs de treball que no tenen una titulació reglada al darrere, per exemple, tu per ser arquitecte, tu per poder exercir d'arquitecte, has de ser arquitecte. No hi ha més volta de fulla. Val? Aquí hi ha una titulació que és requerida. Aquí són faves comptades. El lloc de treball només pot ser ocupat per arquitectes. Però els llocs de treball de comandament que permeten accedir des de moltes titulacions diferents,
diguéssim que tu no pots restringir-ho a titulacions concretes, bueno, a no ser que demanis que vulguis que sigui un educador o un treballador social, per exemple, poso un exemple, però per què un cap de serveis socials ha de ser, o una cap ha de ser educadora o treballador social? Pot venir de moltes altres disciplines. Per tant, una mica aquí és, la titulació podria estar tancada o a ciències socials, per exemple, que podria ser un criteri, o bé dir qualsevol grau, perquè jo per on seleccionaré, per on triaré? Al final, la gent on ha de mostrar els seus coneixements és per les proves. Quan tu fas unes proves que demanen una expertesa, val? Aquesta persona haurà de demostrar aquesta expertesa i si no la té, no podrà, no se n'en sortirà. En canvi, per exemple, també si hi ha valoració de mèrits, si aquesta persona no té mèrits per poder sobre experiència en aquell àmbit o formació en aquell àmbit, tampoc puntuarà. Ara, no pots descartar-la si no hi ha una titulació requerida. Aquí manaran les bases. Si les bases deien grau equivalent, l'heu d'acceptar i després fer el procés, fer el filtre per les proves. Exacte. Penseu que cada vegada més hi ha molta gent que reinventa, que va començant estudiant una cosa i acaba amb una altra molt diferent, perquè la vida és llarga i et porta a molts llocs diferents. No? Llavors, no tenim per què descartar aquesta experiència, aquestes persones. A dia d'avui, als habilitats nacionals s'hi pot accedir des de qualsevol titulació. Sí. El tema de les titulacions ha evolucionat moltíssim. Jo us diré que la gestió de recursos humans és el primer calvari que tenim. O sigui, sí. Jo crec que cada vegada que fem una convocatòria ens impugnen el tema de la titulació. Tant si, ho ha dit la Virginia també abans, tant si la tanquem com si l'obrim, és igual. Exacte. Que fem, ens cau igual. És igual. Ens cau una impugnació. Per tant, quan arribeu vosaltres, allò ja ha estat testejat, no patiu. O sigui, la titulació que hi hagi és la que es tira endavant. També pot ser que estiguem fent el procés i que tinguem el tema de la titulació en el contenciós i que al final anul·lin el procés per la titulació i tota la feina que s'hagi fet és en va. Però això ja és un tema que ha de valorar l'Ajuntament. Si l'Ajuntament no té el tema de titulació impugnat en el contenciós, que pot trigar un any o el que sigui, un any i mig, i decideix seguir tirant endavant la convocatòria perquè està segur que aquella titulació és la correcta, doncs nosaltres hem d'actuar perfectament i a partir d'aquí no tenim res a dir com a òrgan de selecció. Exacte. El que sí que nosaltres intervenim és en els mèrits. Llavors, tenint en compte això que us deia la Virgínia, que quan valorem titulacions o moltes vegades les bases diuen formació relacionada, etc., doncs que aquí sí que hem de mirar quines funcions estableixen les bases i valorar aquells mèrits que s'adecuïn a les funcions que diuen les bases. Perquè és veritat que les persones es formen molt i poden tenir diferents moments a la vida i haver fet diferents coses. Aleshores, sí que aquesta és la nostra feina en els mèrits. També el tema de la formació és una de les coses que més s'impugna. O sigui, els mèrits de formació, que si el curs fet a no sé on, que les bases diuen que els has de fer, no sé, que han de ser d'aquests del pla agrupat, o que diuen que es valoren només la relació amb les funcions de les bases, no? Que han de ser exactament o tenir una relació directa. Això és un dels temes que també sempre ens penalitza després en els contenciosos. Aleshores, bueno, és que sigui clar, és a dir, que la relació, quan valorem o no valorem un mèrit, la relació amb les funcions ha de ser clara. És a dir, no ha de ser forçada. En cas de dubte, és una petita part dins de tot el procés de selecció, aquell curs, aquelles hores de formació. No val la pena perdre tot el procés de selecció per un 0,20 o... Exacte. És tenir també clar el context, no? També llegeixo una de les preguntes que heu enviat. Potser penseu que les coses evolucionen molt, no? Per exemple, una persona ens diu, al manual he llegit que els exercicis s'han d'elaborar instants abans de la seva realització. Clar, amb tot aquest procés que ha fet el Suprem, sobretot, respecte a què s'espera de les eines amb les que treballen els tribunals, a dia d'avui ja jo crec que aquesta part ha quedat desfasada, no? Del manual, perquè no és gens recomanable que prepareu la prova en pocs minuts o ni tan sols en una hora. O sigui, aquí aquesta idea era sobretot per al tema de la custòdia i de que la prova no es pugui filtrar, que aquest també és un tema molt important. Però hem de posar la balança i llavors les proves s'han de poder elaborar amb temps de qualitat.
Sí, sí. Un test és impossible de fer el mateix dia, impossible. Les preguntes curtes sí que seria factible que el tribunal, per exemple, es reunís 2 hores abans, decidís quines són les preguntes curtes que vol fer i llavors després les imprimeixi i prepari la prova, no? Però si aquest és el cas, el que sí que us recomano és que mentre estan fent la prova els aspirants, aleshores vosaltres estigueu fent la rúbrica de correcció d'aquestes preguntes curtes de tal manera que a l'acte quedi clar, vale, que la rúbrica ha quedat feta abans de que us n'aneu amb els exàmens per corregir. Vale, el que és molt important és que aquesta pauta de correcció que acordeu com a tribunal quedi acordada per al tribunal abans de posar-vos a corregir, no sobre la marxa. Això t'estalvia molts problemes després, quan la gent et diu, no, és que hi ha hagut diferents criteris. No, la rúbrica estava aprovada, sí que us pot passar en algun cas, a mi m'ha passat i així ho hem avaluat, de que, per exemple, doncs, hi hagi algun element que no hem recollit a la rúbrica que després veiem que era necessari. Doncs llavors es reuneix al tribunal, s'incorpora, s'explica per què i queda deixa constància que es torna a mirar per tothom. Exacte. Sí, això és molt important. Amb el principi d'igualtat, tenint en compte que els criteris sempre s'han de revisar per tothom. Per tots. I aprofito, evidentment, la Virginia té tota la raó, hi ha algun aspecte del manual que ha quedat desfasat. Aprofito per dir-vos que l'escola els actualitzarà. Vull dir que durant el segon semestre de l'any que ve es farà aquesta feina. Ja se us informarà d'aquesta actualització. Algú parlava de les proves de català, entenc que sí, que l'apartat de proves del tema del català està actualitzat. Jo he mirat ara la pàgina web i la normativa està actualitzada. Preguntau per les borses. Bueno, les borses dependrà de les bases que també com s'han dissenyat i com diuen, no? Doncs que s'hagin d'elaborar aquestes borses, si surten del propi procés de selecció de places fixes o no. I les entrevistes, jo crec que ho ha explicat molt bé la Virginia, tot el tema de les entrevistes de selecció compta en diferenciar el que són entrevistes curriculars del que són entrevistes conductuals o d'anàlisi de competències. Són coses molt diferents. Estem acostumats a fer entrevistes bàsicament curriculars i aquestes entrevistes no es poden meritar més enllà del terç de mèrits. Això sí que ja ens ho han dit moltíssimes vegades als tribunals, que si es meriten, ha de ser dins del test de mèrits. I bàsicament el que serveixen les entrevistes és per valorar la realitat d'aquell mèrit, o l'actualitat d'aquell mèrit. No formen part de la part d'oposició. Per tota la resta, les proves aptitudinals, les proves de competències, les proves d'entrevistes conductuals, etcètera, s'han de fer per experts. Sí, nosaltres podem tenir, les persones que no som expertes, no, en aquestes matèries, podem tenir una noció i podem haver vist diferents processos, però molt de compte, perquè sí que els ajuntaments han de ser conscients que no són proves que es puguin fer amb caràcter superficial, sinó que l'han de fer persones expertes, persones que vinguin de la psicologia o anàleg, però que s'hagin dedicat a aquests temes i que, per tant, puguin fer un treball de fons en la matèria. Si es fan ben fetes aquestes proves, és a dir, són vàlides, no ens cauran en seu judicial. I ja hi ha sentències que el Suprem últimament, Déu-n'hi-do, no? L'evolució que ha fet en aquest sentit. És veritat que molts cops aplica els mateixos paràmetres que en les proves de coneixements, que les proves de coneixements, si volem dir objectivar, doncs clar, és molt més fàcil, no? Perquè t'agafes el manual o la llei total i bàsicament és copiar-ho. Aquestes proves no, perquè tenen a veure amb la persona i això sempre és molt més complex, no? Però els tribunals, si s'han objectivat al màxim possible, en el sentit de, com deia la Virginia, explicar les competències, de quines són aquestes competències, que la gent es pugui preparar i, per tant, no es trobi una sorpresa, allò, no sé què vaig a fer, no? Es poden defensar en seu judicial. Per tant, bueno, que sapigueu que també us en trobareu, perquè els gestors de recursos humans cada vegada més estem endinsant-nos, no?, en aquest camp. La Virginia és pionera, ho ha estat a Mataró i a Sabadell, per tant, són ajuntaments molt importants i molt grans que ja estan fent aquesta tasca, no? I pues, altres comunitats autònomes també. Per tant, bueno, que sapigueu que això us ho trobareu.
a partir d'aquí no pretendre ser experts en una matèria de la que no som experts. Exacte. Val? I per tant és posar-hi els mitjans, que passa pel personal d'assessorament, que pot ser una empresa o pot ser persones individuals, tècnics, el que sigui. També pregunteu si és suficient la signatura del president i secretari. Heu d'acordar, el tribunal ha d'acordar com vol signar les actes. Llavors, president i secretari seria suficient? Si el tribunal vol acordar que signin tots, no? Pues poden signar tots. Sí, això és cada òrgan de selecció també. Exacte. Això és, ja és un tema que algun ajuntament prefereix que firmi tothom perquè estan més segurs de que tothom està ok. I n'hi ha que és president i secretari. L'important és sempre deixar constància, si per exemple firmen l'acte president i secretari, doncs que en la sessió, no, aprovar l'acte anterior, el mateix que com els òrgans de govern. No? El primer punt que es fa en la següent sessió és aprovar l'acte de l'anterior sessió i després a partir d'aquí president i secretari deixen constància de que aquell és l'acte de la sessió anterior i del contingut. Això no té més. Pregunten molt, Eva, si està l'administració obligada a autoritzar una persona que participi com a membre del tribunal perquè ha estat proposada per l'escola, no? Quin permís demanen, com van allà, els deixen, no els deixen, els deixem o no els deixem? Aquest també és un tema mai resolt. Mai resolt. Que, en principi, la participació en els tribunals de selecció es basa en el principi de col·laboració administrativa, interadministrativa, entre administracions públiques. Per tant, en principi és cada ajuntament, en realitat és cada ajuntament que col·labora amb l'escola facilitant que funcionaris seus o laborals, és a dir, personal propi, formi part d'òrgans de selecció d'altres administracions públiques. Això és el pla teòric. Per tant, en el pla teòric, en realitat, és un acord entre l'escola i els ajuntaments. Aquest acord, en realitat, no es fa aquesta via de formalització, no? O no se segueix aquesta via més institucional, sinó que hi ha pel volum de processos que hi ha i perquè al final la mobilitat que hi ha en la pròpia borsa de col·laboradors és, a dir, és molt inviable, el que es fa és que sigui cada persona que s'inscriu en aquesta borsa. Val? I es dona per suposat que l'Ajuntament està d'acord en que aquella persona formi part d'aquesta borsa. Aleshores, quan la persona és convocada, ha de comunicar a qui sigui en cada Ajuntament, normalment Recursos Humans, que aquell dia va fer aquesta funció. I a partir d'aquí, en realitat no és cap permís, no és un absentisme, sinó que en realitat jo estic complint amb el meu deure com a funcionari públic aquest dia i en aquests moments participant en un òrgan de selecció d'una altra administració pública. Però és com si ens hi enviessin, o sigui, és com, una comissió a servei. Val? En vez de jo anar al meu lloc de treball diari, doncs l'Ajuntament m'envia a l'Ajuntament del poble del veí perquè ajudin al Tribunal de Selecció. Aquesta és la teoria. Segurament, com que la via pràctica no passa primer per un acord institucional, els ajuntaments poden posar més o menys facilitats, no? I molts cops, i la Generalitat també, i diferents departaments de la Generalitat ens trobàvem també, no? Que uns feien d'una manera i altres d'una altra, i llavors diuen agafa un permís. No és un permís, això no és un permís, no? Hi ha que diuen, bueno, els deures inexcusables, és un permís per deures inexcusables, bueno. Si és un permís per deures inexcusables, de caràcter públic, doncs, vale, com a mínim no ens treuen vacances. Però, en realitat, per mi no és una forma de permís, no requereix un permís, sinó que estàs fent la teva feina com a funcionari. Estàs fent una altra funció, val? Que l'estàs fent perquè ets funcionari i que l'estàs fent perquè tens la plaça i perquè estàs en aquell ajuntament, perquè estàs en l'administració, perquè si no, no la faries. Per tant, va vinculat. Dit això, us trobareu de tot. Jo el que sí que, més enllà de la forma que cada ajuntament li vulgui donar, el que sí que entenc és que no seria un permís ni per assumptes propis ni de vacances. No. Dit això... Fer un incís, Eva, i perdona que us interrompi. Ara estava mirant quan ho van publicar exactament, per no equivocar-me. Més o menys cap a principis de maig... I atès que moltes persones de les que col·laboràveu i dels que col·laboreu doncs ens havíeu indicat que teníeu problemes dintre de l'administració, en aquest cas de la Generalitat, per poder anar als tribunals sense haver d'agafar doncs, assumptes personals, el que deia abans l'Eva, o assumptes propis o gastar dies de vacances, es va acordar doncs,
que aquestes persones que us posessin problemes, diguem, podíeu demanar el permís per deures inexcusables, això que comentava l'Eva. Algunes persones han trucat preguntant, ostres, però si a mi ja em deixaven anar, si a tu ja et deixaven anar, cap problema. Això estava més pensat precisament per aquelles persones que se'ns queixaven doncs, de que tenien problemes per poder accedir a realitzar aquesta funció sense haver de gastar dies propis. Vull dir que si ja us deixaven anar dintre del vostre horari normal, fantàstic, és el que hauria de ser. Si no, teniu aquest darrer recurs, diguem, de deures inexcusables perquè almenys estigui contemplat com dintre de la tasca professional i que no hagueu d'agafar assumptes propis. Es va publicar a ATRI fa relativament poc. Podeu rescatar la notícia, però si no ja us ho dic que es va publicar fa poquet. Perdoneu que faci aquest incís. Jo crec que en aquest tema el que és important és que informeu, que formeu part de la borsa i que informeu de que esteu en un procés determinat. Clar, al final és tot un tema de volums. Si hi ha una persona que en lloc d'estar a la seva feina es passa la setmana de processos selectius, que amb el que ve podria ser, home, doncs aquí diguéssim que hi ha una situació complicada, val? En situacions en què participeu en diferents processos però que no tenen un impacte, diguéssim que rellevant en la càrrega de feina que tingueu, hauria de ser una situació, com deia l'Eva, de que és una situació, és algú de col·laboració i d'interès mutu, perquè tothom necessita que hi hagi persones nomenades per l'escola. Exacte. Anar a afegir en aquest sentit això, no? De que, tot i que la via és, sembla que sigui voluntària, o sigui, que sigui unidireccional, que som nosaltres que ens apuntem a la borsa, llavors ja tenim, hem de tenir un diàleg amb la nostra administració, perquè... Ara preguntava algú, està obligat l'Ajuntament? Home, l'Ajuntament relativament. O sigui, al final és col·laboració. Val? Per tant, aquí totes les parts han de col·laborar. No? L'Ajuntament també ha de prendre la decisió de col·laborar d'alguna manera. L'escola no pot obligar a l'Ajuntament a dir-li doncs aquesta persona aquest dia és un tema de que s'ha de pacte entre totes les parts. Per tant, jo sí que us diria que no ho feu unidireccional en el sentit de no informar ningú i llavors de cop i volta els de recursos humans es troben o al cap, no? Demà no vinc perquè vaig a noció i diu, bueno, i això s'han de què? Informeu abans, que us heu apuntat, i a partir d'aquí és un tema de volum, com deia la Virgínia. Una cosa és anar a un procés, no sé, cada 3 o 4 mesos i una altra cosa és faltar tot setmanes seguides, no?, per anar amb els processos. Que això és un tema que heu de parlar amb la vostra administració, no amb l'escola, sinó amb el vostre ajuntament o amb la Generalitat, no amb el vostre departament. O en cada situació, en cada àmbit, en cada departament, on estan els límits. Anant acabant perquè ens estem quedant soles, la gent, a les 11 tothom té altres reunions i està marxant tothom. Molt bé, sí. Per nosaltres jo crec que hem respost pràcticament tot. Només per tancar, a algú li preocupa molt el tema dels terços i de si són 5 membres. Els terços no són exactament iguals. Quan tens un nombre imparell, no sempre els terços són exactament iguals, no passa res. 2-2-1 i ja està. Quin terç és el majoritari o el minoritari? El que decideixen les bases de la convocatòria.